I pel divendres teníem unes activitats de matemàtiques, de competències. En la primera teníem un quadre que havíem de completar el nombre que faltava. Aquí tenim l'A, que val 15. No sabem el B. Si l'A més B val 20, doncs quin número més 15 farà 20? Serà el 5. I si ens diu que restem l'A menys el B, 15 menys 5 dona 10. Aquí ens falta l'A. Si sabem que la diferència és 7, quin número restant-hi 2 donaria 7? Per tant, és el 9. Si el sumem, 9 i 2 fan 11. En el tercer cas, tenim el primer número i ens dona la resta, que val 4. Quin número li hem de restar al 9 perquè ens doni 4? Doncs el 5. I 9 i 5 sumats donen 14. En el quart cas tenim la suma i la resta. Dos números que sumats facin 8 i que restats facin 0. Només pot ser el 4 i el 4. I en l'últim tenim l'A i el B. Només ens calia sumar-los, que fan 39, i restar-los, que fan 11. En la balança de sota teníem d'assenyalar quan pesava el cub. Si tenim que 2 cubs i 4 monedes és el mateix que un cub i 8 monedes, vol dir que un cub són 4 monedes. En la següent tenim 3 balances. 6 monedes són 2 cilindres. Un cilindre és una esfera i una moneda. Ens demana, doncs, aquest cilindre quan val. I la solució és que val per 2. Perquè si aquest cilindre el substituíssim per 2 monedes serien 3, d'acord? I com que 2 eren 6, vol dir que un són 3 monedes. En l'activitat 2 teníem una piràmide feta amb escuradents i plastilina. Els vèrtexs són les boletes de plastilina. Ens demana quantes arestes. Les arestes són els escuradents. Per tant, 3 de baix i 3 que pugen són 6 arestes. Quants vèrtexs té la base? La base és la part ratlladeta d'aquí, en té 3. I diu, marca el nombre d'arestes que necessitem per fer un cub. 4 de baix, 4 de dalt i 4 que pugen en total. 3 per 4, 12. Si ens diu que hem comprat 3 capses iguals de bastonets i volem saber quants n'hi ha en total, quina dada ens falta? Ens falta saber quants bastonets hi ha a la capsa, si no, no sabrem. En l'activitat número 3 ens explicava que volia fer una línia recta de 100 centímetres amb peces d'esquelèctric i ens demanava quina mida podien tenir aquestes peces, sabent que totes tenen la mateixa llargada. Llavors el que estem buscant aquí són divisors del 100. De divisors del 100, recordeu quan ho fèiem, posàvem l'1, el 100, el 2 per 50, el 3 no pot ser, el 4 sí, teníem el 25, 4 per 25, el 5 per 20, i el 10 per 10. Per tant, les peces podien tenir qualsevol d'aquestes llargades. Evidentment, de 2, de 4, de 5 són peces molt curtes, però podien posar peces de 10, com han posat aquí, però també podien ser peces de 20 centímetres, peces de 25, peces de 50 o una peça de 100. Si continuem, ens diuen les peces no poden ser de 30 de llargada. Per què? Doncs perquè el 30 hem vist que no és cap divisor, no és divisor del 100. En la 100 ens demanava que havíem de col·locar
tots aquestes xifres en les etiquetes i ens sobrava un. Val? Si veiem que és del 0 fins al 100, just a la meitat, i tenim el 50, vale? Aquest d'aquí al costat serà el 5, 50, llavors el 25 ja no el podem posar, aquest és el que feia trampa, l'altre serà el 70, el 30 tampoc hi era, perquè no en tenim cap abans del 50, i aquest serà el 90. Per tant, no hi va ni el 30 ni el 25. I l'últim ens donava aquí un quadrat que feia 6 per 6, i si el dobleguem per la meitat ens surt un rectangle que les mides les podíem posar aquí a 6 per 3. No? I aquí ens demanava doncs, l'àrea del quadrat, costat per costat, 6 per 6 són 36 centímetres quadrats. L'angle del quadrat és un angle recte, per tant, l'angle recte fa 90 graus. L'àrea del rectangle és 6 per 3, total 18 centímetres quadrats, com us indica aquí, i el perímetre d'aquest rectangle, doncs si fem el perímetre és la volta, 6 més 6, 12, i un altre cop 3 i 3, 6, són 18. En aquest cas, l'àrea i el perímetre ens dona 18, però un són centímetres perquè és una llargada i l'altre són centímetres quadrats.